Qualifiquem els estudiants. Accedirem a l'activitat que volem qualificar. En aquesta pantalla veurem un resum de l'estat de la qualificació. Per veure el llistat d'estudiants clicarem a l'enllaç Visualitza, qualifica totes les trameses. En aquesta pantalla se'ns mostra molta informació. Podem ocultar les columnes que no ens siguin útils a través de la icona menys que hi ha a la capçalera de cadascuna de les columnes. De cada estudiant veiem l'estat de la tramesa, veiem si l'ha entregada o no, la data i el contingut de la mateixa, en aquest cas, un fitxer PDF. Si cliquem a la icona de la columna Qualificació del primer estudiant, veurem ampliades les dades d'aquest. Des d'aquesta pantalla podem qualificar l'estudiant, proporcionar-li una retroacció i, si convé, adjuntar-li un o més fitxers. Un cop qualificat l'estudiant, podem tornar al llistat o qualificar el següent de la llista. Per últim, explicar que existeix l'opció de qualificació ràpida. S'activa a través d'aquesta casella al peu de la llista d'estudiants i ens permetrà qualificar directament en aquesta pantalla. Recordeu sempre de desar els canvis fets. Gràcies per la vostra atenció.